en el forn del nostre Agost, Bartomeu i Posagralles. Amigues i amics oients de Ràdio Maricel, amics i amigues de Maricel Televisió, en connexió amb Canal Blau Televisió, benvinguts a una nova festa major. Des del balcó de la família Camps Martí, aquí li hem d'agrair tantes coses. El saludem en el benentès que enguany el petit equip d'aquesta transmissió, format per l'Albert Soler, en Jordi López, l'Aleix Ramírez, en Joan Tutusaus i un servidor de vostès, es traurà l'espina de l'any passat, que va ser una espina d'aquelles de disgust pre-festa majorenc. Tota la resta ens és igual si a vostès els arriba el so com els ha d'arribar d'aquesta, com ho podríem definir, d'allò que acostumem a dir transmissió radiofònica que es pot veure per televisió. Això és el que ve a partir d'ara. I a continuació, el que cada any els acostumem a dir, com han viscut aquest any. Aquells sitgetans que diuen que la vida és allò que hi ha entre cada festa major, doncs bé, ha passat un any de vida i enguany Sitges, com moltes altres poblacions, especialment de Catalunya, també celebra molt la vida. Després d'una setmana especialment trasbalsada per als esdeveniments a Barcelona, uns esdeveniments a Cambrils, aquí també hi ha moltes ganes de vida, moltes ganes de celebrar festa major, moltes ganes de raconar tants mals moments viscuts i viure tots aquests que han d'arribar bé ja mateix, en ben pocs instants. Al cap de la vila, com ve sent habitual en els darrers anys, la generació més jove és qui ocupa la majoria de la plaça. Nosaltres que hem tingut l'oportunitat de narrar moltes entrades de grallers, és evident que hem anat veient aquesta evolució generacional. Les persones més grans han marxat i les persones més joves han omplert el cap de la vila, i això és el que cada any ens trobem en aquesta plaça, en un, gairebé podríem dir, fenomen festiu que mereix moltes vegades opinions diverses per part dels experts en tot això. Però aquest és un debat que no tornarem a arrencar. L'entrada de grallers de Sitges ara és així, tal com la veuen. Apassionada abans d'arribar, apassionada mentre dura i apassionada quan acaba, com la festa en general. En aquesta entrada de grallers que viurem, com sempre, en aquesta visió privilegiada que ofereix al balcó de Can Janio, ens espera un repertori, diguem-ne que bastant variat. Vagi per endavant, per exemple, un comentari que en el seu dia va deixar el musicòleg penedesenc Joan Cuscó en una de les tertúlies del Janios, en el qual, no sense raó, deia que potser valdria la pena escombrar una mica, esborrar una mica els popurris festa majorencs de la festa major. Doncs en aquesta entrada de grallers no n'hi ha ni un de popurri festa majorenc. Tot el que vostès podran escoltar res té a veure amb el que en el seu dia també es va fer especialment popular i que enerdia les masses, vaja, que les enerdia tant, fins al punt que es va decidir doncs una mica de capteniment en aquest aspecte, no buscar repertoris diguem-ne que d'alguna forma propiciessin encebar encara més el personal, i ara l'entrada de grallers és una entrada de grallers de repertori variat. Hi ha peces d'aquelles que a tots vostès segurament els sonaran d'allò més, però s'ha perdut aquella reversió que en el seu dia es feia de molts temes populars i tradicionals de la festa major. Això és el que tindrem a partir d'uns moments, quan es comencen a acostar al cap de la vila les mitges cobles. L'entrada de grallers habitualment l'ocupen en una primera instància els músics que acompanyen els Balls Blancs, i a continuació són les colles de grallers sitgetanes, la colla Maricel, la colla La Sitja, la colla de l'Escola de Grallers i els grallers i timbalers sitgetans, popularment coneguts com els Mercets, els qui formen part del repertori
d'una entrada de Granyers que es preveu que finalitzi cap a un quart de dues aproximadament. Mentrestant, com que la vida no s'atura i són dies aquests d'especial brugit de gent també a Sitges, pel cap de la vila, repartidors, els manters han passat abans, els repartidors passen ara i no deixaran de passar perquè cal omplir moltes neveres, cal omplir neveres de beguda i cal omplir l'ànima d'estoïcisme, de molt estoïcisme, per poder travessar una plaça que està plena de gom a gom. L'hem vista més plena en anys anteriors, però en aquest cas la part de plaça més propera a la boca del carrer Major està, com cada any, plena de gom a gom, i davant nostre l'empostissat on després la Cobla Maricel interpretarà a partir de les 2 del migdia la Festa Major i la processó de Sant Bartomeu, l'ordre invers, perquè la processó de Sant Bartomeu del mestre Antoni Català i després la Festa Major del mestre Enric Morera en l'inici oficial de la celebració d'enguany, d'aquestes 36 hores que comptem cada any i que cada any passen amb una rapidesa indescriptible. L'organització, enguany, ens sembla que molt encert, ha previst un tancat, el preveu cada any, un tancat destinat sobretot a les persones de la Fundació de Maria, aquelles persones que per alguna discapacitat o resultaria molt més difícil poder veure l'entrada de Granyers amb comoditat. En anteriors ocasions aquest tancat estava a l'inici del carrer Parellades i, òbviament, tots els nois i noies el que veien era fonamentalment els músics d'esquena. Enguany la comissió, i ens sembla que amb molt d'encert, nosaltres entenem que aquest espai buit, entre altres, és per això, diríem, i si no, en qualsevol cas, és un espai d'una certa seguretat i tranquil·litat enmig d'aquest brugit, en un escenari d'una superfície generosa. Quedaran les colles molt ben posades, molt ben situades, i amb una alçada també important. Això deu fer com a metre i mig d'alçada aproximadament, o sigui que els granyers seran ben visibles des de tot arreu. Enrere queden aquells que vulguin fer valer la tradició, aquells que vulguin anar molt enrere en el temps, que recordaran aquelles èpoques en què a l'entrada de Granyers els granyers tocaven a peu pla. Això ja, òbviament, forma part de la història i no ho tornarem a veure. Ben aviat, i el nostre micròfon inalàmbric conduït per en Jordi López ja ha marxat carrer Sant Francesc Avall, i hem de suposar que les notes de la primera colla, de la colla d'en Jordi Serrano i en Joan Olarte, les escoltarem en pocs instants. A les 12 del migdia comença l'entrada de Granyers al capdavant del carrer Sant Francesc, per tant és obvi que hem de deixar aquests 10 minuts de rigor, entre 10 minuts i quart d'hora de rigor. Algunes colles interpreten 2 peces, altres colles n'interpreten 3, per tant això ja és més o menys, diríem així, una mica ad libitum, segons el criteri de cadascú. Fa calor, no fa una calor extraordinària, fa molta calor, però de tant en tant els núvols ens ajuden i de tant en tant l'airet també ens ajuda. Estem a 29 graus, n'hem viscut a 30 i a 31, arriba el moment que ja no ve d'un grau amunt, d'un grau avall, però encara s'està relativament bé al cap de la vila, en què el temps es mantingui d'aquesta manera, ja signem on s'hagi de signar, perquè això és el que sempre acostuma a preocupar abans d'una festa major, si el temps ens acompanyarà o no, i enguany sembla que sí. Bé, la primera de les colles s'acosta a l'escenari, la colla d'en Jordi Serrano i d'en Joan Olarte, com es dèiem, primer les colles que acompanyaran els Balls Blancs en aquesta festa major.
Brogit general a la plaça, escoltant aquesta primera peça de Jordi Serrano i Joan Olarte a l'entrada de Grallers del 2017. Marxen Jordi Serrano i Joan Olarte. Una salutació també als que ens escolten de lluny, a través del nostre web de www.radiomaricel.cat. Ens veuen de lluny a través del web de Canal Blau, Maricel Televisió, a través de la sintonia de Canal Blau, oferint-los aquesta entrada a Grallers amb Víctor Barbagal, la colla Prendre Vent. Són ja al vell mig de l'escenari del Cap de la Vila. Entusiasmat aquesta interpretació de la colla a Prendre Vent, i ens queda la darrera mitja cobla en aquesta entrada de Grallers, la colla Bon Vent. La colla Bon Vent que ens ha passat els dos temes que interpretaran, tots dos composats per dos membres de l'Escola de Grallers de Sitges. Un per Blai Fontanals, el tema es titula El Richie, i l'altre El so de la discòrdia, tema de Màrius Collado. La colla Bon Vent, amb Miquel Acuña al sac de gemecs. Jo us dic tot això, està per veure, o almenys encara ho haig de veure. Exactament, Miquel Acuña. Per tant, anem segons el programa previst.
marxi el so de la discòrdia. La colla Bonvent enfila carrer Major amunt. I en un no res escoltarem les primeres matinades d'aquesta festa major. Les primeres matinades que les portarà la colla de grallers Maricel. 1:45 d'una. A la sintonia de Ràdio Maricel, a la sintonia de Maricel Televisió, de Canal Blau Televisió. Benvinguts a la Festa Major de Sitges, aquesta cerimònia que cada any a les 12 del migdia ens reuneix a tot aquí i ens apela a viure, a raconar la quotidianitat, a raconar els mals moments i a viure la festa. De fons, les primeres matinades de la Festa Major de Sitges 2017. La colla encara no és al cap de la vila, però els barrets de palla al compàs ja deixen intuir que són aquí. No volíem interrompre pas aquestes matinades de la colla Maricel, que s'atreveix amb dues peces especialment complexes en aquesta entrada de grallers. Rotllet de flor, de Xavier Rixart, i Lola la tavernera, de Josep Bastons. Totes dues, com us deien, peces d'una especial complexitat. Aquí van.
Tret de flor de Xavier Richard, a la versió de la colla de Grallers Maricel. I ara, Lola, la tavernera. Hem escoltat la versió de Lola la tavernera, habanera amb música de Josep Bastons, una versió un puntet rumbera, si volen. Molt ben rebuda pel públic també, se'n va la colla Maricel a toc de matinades. D'aquestes matinades que sempre venen acompanyades al compàs per als barrets de palla. Era Espinàs qui en aquell sensacional llibre de la Festa Major definia la Festa Major de Sitges com la Festa Major de la Moixiganga. Ara, òbviament, han passat molts anys, des dels anys 60, aquell gran llibre de l'editorial Destino, i ara, entre altres, som també a la Festa Major dels barrets de palla, un dels elements distintius d'aquesta entrada de Grallers. Les matinades que serviran perquè la colla marxi del cap de la vila cap al carrer Major.
Això és el que fan ara els membres de la colla Maricel, molt bona festa major també per ells. I el torn de la colla de Grallers, la Sitja. Amb dos temes també prou coneguts, tot i que un d'ells és gairebé nou de trinca, el varen estrenar per la festa major de l'any passat. Un dels temes és El Gafe, són dos passos dobles, el primer és El Gafe i el segon és el pas doble que l'any passat en Javi López els va composar per celebrar la seva primera dècada, els seus primers 10 anys. És el pas doble que s'intitula La Sitja. Aquestes són les dues peces que interpretaran els membres de la segona de les colles sitgetanes en aquesta entrada de Grallers, de la segona de les colles de Grallers sitgetanes, en aquesta entrada de Grallers. 2:02 d'ona del migdia, a la sintonia de Ràdio Maricel, a la sintonia de Maricel Televisió a través de Canal Blau Televisió i a través dels webs respectius de cada mitjà. Benvinguts a una nova festa major, molt bona festa major a totes i a tots, els d'aquí, els que ens escolten des de fora, els que ens veuen des de fora, i totes aquelles salutacions tan extensives que es fan en diades com aquesta. De fons, les matinades de la colla La Sitja. Acaben d'entrar els tabalers més menuts de la festa major. Ella i ell. Amb moltes ganes i amb molta empenta. La gent de la Sitja i les seves primeres matinades en aquesta festa major. El torn ara per al pas doble, El Gafe. Es disposen els membres de la colla una miqueta més enrotllana, però pas com han entrat. I tot és a punt ja. Gafe, Gafe.
Hem escoltat el Gafe, pas doble amb la colla de Granollers, la Sitja, i ara, com els comentàvem, el tema que varen estrenar l'any passat, a motiu del seu 10è aniversari, el pas doble que els va composar en Javi López, dedicat a la colla. Els 10 anys passen molt ràpid per tothom. Anem a escoltar la Sitja com a segona peça avui. El pas doble a la Sitja, que l'any passat els dedicaren a la colla amb motiu del seu 10è aniversari, que hem tornat a escoltar en aquesta entrada a Granollers de la Festa Major del 2017. Unes matinades serveixen ara per acomiadar la colla de Granollers a la Sitja en una nova entrada a Granollers de la Festa Major, que repeteix el cerimonial del comiat de cadascuna de les colles. Els més menuts baixen i amb ells tota la resta. I ara, abans no arribi la colla de l'Escola de Granollers de Sitges, si ens permeten un abans informatiu. No pateixin, que és bo, però és important. Sala de premsa de la Generalitat de Catalunya. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, visitarà demà dijous, 24 d'agost, la Festa Major de Sitges en honor a Sant Bartomeu i Santa Tecla, declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional. El cap del govern estarà acompanyat de l'alcalde Miquel Forns, el conseller de Justícia, Carles Mundó, i el delegat del govern a Barcelona, Miguel Ángel Escobar, entre altres. O sigui que, a més de tenir un ofici presidit pel senyor rector mossèn Josep Pauses, tindrem un ofici amb el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i tot el que això suposa. Però aquí
direm que la vida és una altra. I no hi ha festa major sense la raspa. Una raspa barrejada amb les matinades de l'Escola de Grallers, que són les que escoltem ara. Com saben vostès de cada any, la colla és molt nombrosa, molt. En Jordi Milà està disposant els tabals i les matinades de l'escola s'allarguen perquè es pugui disposar tothom bé. I en Jordi i em sembla que aquesta vista curta meva m'ha fet una mala passada. Em disculpo. S'acaben de situar tots els membres de la colla. Els veterans al final. Gràcies, Albert. Pere Salazar ha disposat als timbalers de l'Escola de Grallers de Sitges. Sort d'aquests meravellosos apuntadors que servidor té per a aquestes circumstàncies, quan la vista n'ajuda. Vinga, al final de matinades de l'Escola de Grallers. Entusiasme davant les matinades de l'Escola de Grallers. Al mestre Manuel Rius les festes majors li deuen molt. Producció prolífica. Ens ha sorprès un tema titulat Desperta't Sitges, tal com els ho dic, Desperta't Sitges, que serà el primer dels temes que ens oferirà l'Escola de Grallers. Té un punt això en el Sitges que vivim, vaja, que més d'una ironia li trobarà algun significat vinculat a la nostra actualitat quotidiana. En qualsevol cas, el tema es titula Desperta't Sitges, l'Escola de Grallers, tema del mestre Manuel Rius.
ha estat Desperta't Sitges del mestre Manuel Rius a càrrec de l'Escola de Grallers de Sitges. A Berga tenen el Patumaire, però també la Patumaire. Dos dels temes clàssics del repertori de la Patum, una de les festes també més visitada, més esperada en el calendari anual. La Patumaire, aquest Val Jota, adaptat, arranjat per Lluís Sallart, serà el protagonista ara. Ens sembla que la colla s'ha esperat que es fes un pilar entre el públic i ara comença. La Patumaire, estimadíssima pels bergadans i per tots aquells que s'acosten a la Patum. I ara, com cada any, abans d'escoltar la processó de Sant Bartomeu per la Cobla a les 2 del migdia, la primera processó de Sant Bartomeu que escoltem el 23 d'agost és la de l'Escola de Grallers de Sitges. La sardana clàssica del mestre Antoni Català, que el 2019 farà 100 anys, la sardana. L'escola es disposa. Acostuma a tocar-la també en arribada del sant a la parròquia.
aquesta força ha acabat l'Escola de Grallers la seva intervenció al cap de la vila, amb la interpretació de la processó de Sant Bartomeu del mestre Antoni Català, que escoltarem d'aquí una horeta exacta, gairebé a les 2 del migdia aquest any amb la Cobla Maricel. I ens queden ara els grallers i timbalers sitgetans. Si em permeten arreglar la patillada, en Jordi Milà, que és músic dels grallers i timbalers sitgetans, dels Mercets. Ho dic perquè no em vull pas jo col·locar músics d'una colla en l'altra i a l'inrevés. I més a Sitges, on això de les colles de grallers té una tradició, té un passat, té un present, però té un passat, diguem-ne que pesa. I millor deixar-ho com ha de ser. Ens presentaran els grallers i timbalers sitgetans, els Mercets, si ens permeten que els diguem els Mercets ja a partir d'ara, unes gitanes i un toc de castells. Toc de castells que és clàssic en el repertori que fan a l'entrada de grallers del cap de la vila. De lluny ja escoltem les matinades dels Mercets. La colla ha arribat ja a l'empostissat del cap de la vila, els timbalers, com sempre, per començar. Entre els timbalers es permetran un apunt radiofònic, també. El Pitu Valera, que passi una bona festa major al camp d'esports de la casa. Tots ells també, òbviament, però ja que estem entre nosaltres, doncs mira, i afegim, la rotllana es va tancant, Rafael Mercet, en aquesta colla que hi ha dos veterans, en Rafael Mercet i en Joan Carbonell.
les matinades dels Mercets. I el que us dèiem, aquí no hi ha més secret a comentar, unes gitanes i uns castells. Toc de Castells amb Manel Sabater al centre de la rotllana. No direm que dirigint, però sí fent una certa administració o direcció implícita de la forma d'interpretar el Toc de Castells dels Mercets, que és també una forma d'interpretar-lo. I ara se'ns ha anunciat unes gitanes.
I amb aquestes gitanes per part dels grallers i timbalers sitgetans, la colla dels Mercets, hem arribat als minuts finals de l'entrada de grallers. El cap de la vila s'ha anat buidant. A la mesura que anava transcorreguent l'entrada de grallers, han canviat també les coses. Fora dels minuts inicials, a partir de la meitat de l'entrada de grallers, diguem-ne que l'interès va cap a altres coses. Els Mercets se'n van amb unes noves matinades. I carrer Major amunt. Acaba una nova entrada de grallers, una més, la de la Festa Major de Sitges del 2017. Propera aturada, com dirien en l'àmbit ferroviari, a les 2 del migdia, si l'empostissat de la Cobla aguanta. La propera aturada serà per l'inici oficial de la Festa Major, amb la interpretació de les dues sardanes clàssiques de Sitges, la processó de Sant Bartomeu i la Festa Major, i la primera cercavila dels balls populars que baixaran per carrer Major, arribaran al cap de la vila i es dirigiran després a l'Hospital i a l'Hort de Can Fals. Però tot això serà d'aquí 3 quarts d'hora i un minut, d'aquí 46 minuts. En el control tècnic de l'estudi central de Ràdio Maricel, Albert Soler, al micròfon inalàmbric, en Jordi López i l'Aleix Ramírez,
els ha parlat Vicenç Morando i, òbviament, la primera de les salutacions pels oients de Ràdio Maricel, pels telespectadors de Maricel Televisió a través de Canal Blau Televisió i per tots aquells que ens han escoltat de prop de lluny, com sigui, ens han vist de prop de lluny, com sigui. Molt bona festa major, primer cop que ho diem. Fins aquí la transmissió de l'entrada de Grallers de Sitges d'aquest 2017.